Comencem el programa d'aquesta setmana amb la sessió plenària del mes de novembre. Anirem a la jornada sobre la comercialització de productes alimentaris. Sabrem quines 5 empreses locals han estat distingides amb el segell de qualitat turística SICTET. Acompanyarem un grup de periodistes al Fam Trip que van fer diumenge a Vilafranca. Anirem al Picayo amb l'eixida del centre excursionista i a la segona funció de l'edició d'enguany del Reclam. Repassarem la cartellera i els esports. Comencem! Com va? Anar fent. Saps què m'han dit? A veure. Hi ha una nova normativa municipal d'animals de companyia. No me digues. I què diu? A partir d'ara, els gossos hem d'anar sempre lligats. Cal recollir els excrements sempre. I cal que estiguem sensats a l'Ajuntament. I això? Com s'ha de fer? Mira, ves amb el teu amo a les oficines de l'Ajuntament i ompli un formulari. I quan ho tingues fet, l'Ajuntament te regalarà un portabossetes per recollir els excrements. Ostres, infermaré el meu amo. Sí, l'incompliment pot suposar una sanció de fins a 600 euros. Oh, merda! La bona convivència és responsabilitat de tots. Hola, benvinguts a l'edició 724 dels setmanaris informatius de Televisió de Vilafranca. Aquells que ho necessiten ja poden sol·licitar el taxi mèdic per desplaçar-se al metge fora de Vilafranca. La necessitat d'incloure una partida pressupostària per cobrir les despeses d'aquest servei va ser un dels punts principals del ple del mes de novembre del consistori municipal. El passat dilluns es celebrava la sessió ordinària del plenari municipal corresponent al mes de novembre. Els punts més destacats sobre la taula eren la modificació de crèdits en els pressupostos d'aquest any. Per una banda, s'ha afegit una partida corresponent al taxi sanitari que ja s'ha posat en funcionament. Es tracta d'un servei que permetrà a les persones que no tinguen mitjà de transport per anar a les visites mèdiques fora del poble poder desplaçar-se amb taxi. La partida s'ha afegit per facilitar el pagament de les despeses, tot i que aquest servei es posa en marxa gràcies a una subvenció de la Diputació. Per sol·licitar-ho, l'usuari cal que aporte un justificant de la visita mèdica i emplene una sol·licitud a l'Ajuntament. La treballadora que s'encarrega de fer aquests tràmits és l'agent d'Igualtat. La contractació del taxi l'ha de realitzar el propi usuari. En aquest mateix punt de modificació de crèdit també s'ha modificat un aspecte referent als 25.000 euros que es van destinar al conveni amb el Bisbat per a la rehabilitació de l'ermita de Sant Roc. Per altra banda, es va modificar el projecte del Centre d'Interpretació de Recursos Turístics que s'ubicarà a l'edifici de la llotja. Es tracta d'un tràmit per justificar un canvi pel que fa a les bigues i a les portes dels lavabos. Aquest és un projecte que ja està licitat, aprovat i adjudicat
i es troba en període d'execució d'obres. Per últim, també es va donar compte sobre l'informe que s'ha d'enviar a Hisenda sobre els costos dels serveis que presta l'Ajuntament i sobre l'informe de morositat del tercer trimestre pel que fa sobretot a ràtios i quantitats. Per conèixer els detalls íntegres de la sessió, els emplacem al final del programa. Especialistes del Servei de Transferència de la Conselleria d'Agricultura, Mònica Segura, d'API Villores i Pedro Escrits dels Masets van donar a conèixer les claus per a una comercialització rendible dels productes agroalimentaris als assistents a la jornada tècnica organitzada per la Mancomunitat. Seguint amb les xerrades sobre productes alimentaris que la Mancomunitat està duent a terme juntament amb la Conselleria d'Agricultura, el passat dijous es va organitzar una jornada tècnica d'especialització encarada a explicar com comercialitzar amb èxit els productes agroalimentaris. De nou, la introducció la va fer Juan José Lliso, del Servei de Transferència de la Conselleria d'Agricultura, on va contextualitzar aquests productes des del punt de vista de mercat, canals de comercialització, diferenciació de producte, posicionament i visibilitat. Tot emmarcat en les claus de consum actuals i basant-se en les noves formes de comportament dels consumidors finals. Bé, doncs el que han vingut ha sigut per veure les diferents formes de comercialització dels productes agroalimentaris, els diferents sectors en els quals se pot comercialitzar i les diferents maneres, començant sobretot a quin tipus de persones se li pot vendre i quins tipus de productes fonamentalment que siguin de qualitat diferenciada, que hi hagi algo diferent, que així en la comarca teniu un munt de coses. Així, es va fer molt d'èmfasi en que el consumidor actual busca productes autèntics, poc transformats artificialment i sobretot de quilòmetre zero. Això fa que una xicoteta empresa que s'encarregui de tot el procés d'elaboració d'un producte tinga un mercat aparentment en auge. Efectivament, el producte ja com a tal ja no és únicament per a menjar, diguem així, sinó que el que es busca és altra cosa, que te proporcione algo natural, tema de salut, gastronòmic, respecte mediambiental, ecològic, la proximitat, que siga producte de proximitat, artesà, és a dir, tot allò que t'apropa una miqueta més a lo que és el món rural i altre tipus d'experiències o de sensacions, que és el que actualment és la tendència del mercat. La segona part de la jornada venia de la mà de dos emprenedors de la zona que van explicar com comercialitzen els seus productes de manera rentable. Per una part estava Mònica Segura, d'API Villores, sòcia d'una empresa que ofereix experiències dins del món de l'apicultura. El client es converteix per unes hores en apicultor i aprèn de prop com les abelles produeixen mel, quines són les flors que s'utilitzen, etc. Pues bueno, nosaltres des del 2016, que vam començar les activitats a Villores, la idea era, nosaltres som apicultors, primer va començar per una afició i veiem que a poc anàvem bé, jo que me dedico més al turisme i Gemma que se dedica més a l'educació, ell és mestre d'unes escoles d'ací de la comarca, veiem que és un món molt educatiu i molt atractiu per a la gent.
veiem que a la comarca fa falta també la gent que s'anime a fer activitats pels turistes, perquè pels turistes i per la gent d'ací, hi ha molta gent que no pot disfrutar d'una activitat com esta perquè si no coneixes algú que és apicultor, que te porta i te deixa un traje i t'ensenya, doncs no pots fer-ho. Llavors vam pensar legalitzar-ho tot i fer-ho d'una manera que la gent poguera vindre en tota seguretat, tindre uns trajes adequats i homologats i pogueren fer l'activitat i disfrutar de les abelles i d'un ofici tradicional. Però sobretot és molt més atractiu per a famílies perquè els xiquets a la meva escola estan donant els insectes, aprenen temes d'estos i la veritat és que els pares ho veuen molt educatiu perquè a través del món de les abelles dona molts valors. El segon empresari era Pedro Escrits, de la coneguda empresa de productes làctics de la Torre d'en Besora, Els Massets. Pedro va passar de ser un simple ramader que tenia ovelles a controlar tot el procés de producció de làctics de 0 a 100. Des de l'alimentació i munyiment del bestiar, la producció de iogurts, collades i formatges, fins a la comercialització i venda al consumidor final. Els assistents, tot lligats d'una manera o altra al sector primari i agroalimentari, van poder veure de primera mà les vies de fer-se un lloc en el sector i treure més rendibilitat econòmica a les seues activitats actuals. La intenció és que fent este tipus d'empreses o este tipus de productes o venent este tipus de valors, efectivament, se fija població en llocs en els quals, clar, n'hi ha un cert despoblament, però com efectivament vosaltres ja teniu uns valors així en la comarca molt importants, en els quals la gent ja d'alguna manera ve, el que n'hi ha que fer és efectivament vendre a aquesta gent, normalment turística, i aquests valors que vosaltres ja teniu, que és una manera que la gent no se'n vagi, evidentment, d'ací, i d'afavorir tota l'economia local. Després d'un any de treball intens, 6 empreses locals han rebut la distinció de qualitat turística SICTED. 6 empreses vilafranquines han obtingut el distintiu de qualitat turística SICTED, un segell que posa en valor la qualitat turística dels establiments que l'obtenen. Aquestes empreses han estat al llarg de tot el 2018 formant-se i adaptant-se a allò que requereix aquest distintiu, amb l'ajuda de la Mancomunitat i finalment l'han obtingut. És un distintiu que se coneix en tota Espanya, hi ha moltes empreses que ho tenen, aleshores és una manera de que el turista reconegui que en aquest establiment on està aquest segell busquen la qualitat, treballen en pro de la qualitat. Són empreses tant de l'àmbit turístic com purament comercials. Les guardonades amb el segell han estat l'Oficina de Turisme de Vilafranca, el Museu de la Pedra en Sec, Carns Noel, el Forn de Pipa, l'Escudella i la Casa del Mercat. Des de la Mancomunitat s'ha obert a totes les empreses que vulgueren dels pobles que la conformen entrar en aquest projecte de qualitat turística, que el que busca és anar millorant cada vegada més les empreses i també la destinació turística per a que tots lluitem un poc per tindre una qualitat adequada. Amb la formació i les directrius obtingudes per adquirir el distintiu, aquests empresaris han rebut indicacions de tracte amb el client o d'adaptació de l'establiment per fer-lo més atractiu de cara als clients potencials. Han fet assistències tècniques en què un expert ha anat a donar-los consells en pro de la qualitat, han fet formació en les aules de la Mancomunitat i de l'Ajuntament de Vilafranca i finalment a finals d'octubre vam fer l'avaluació i la setmana passada en la taula de qualitat diverses entitats de tota la comarca van decidir que totes elles, més unes altres 6, en total 12 empreses, se distinguissin en la destinació dels ports este 2018. A més d'un distintiu, el segell també comporta un compromís de qualitat turística de manera que acredita i reconeix l'esforç realitzat per les empreses beneficiàries. El propi distintiu acredita el compliment de requisits establerts amb la metodologia i garanteix una millora contínua a l'hora que distingeix l'empresa de la competència. Aleshores no és només que per fora te veguen i diguen ui, té el distintiu, és de qualitat, anem a entrar i anem a confiar en ells, sinó també internament per a gestionar-se millor i això en pro sempre de la qualitat. Actualment, el segell SICTED té validesa biennal, encara que està condicionat a una avaluació anual de seguiment.
Un grup de periodistes especialitzats en turisme han passat el cap de setmana coneixent la comarca gràcies a un fam trip organitzat pel Pla de Competitivitat Turística dels Ports. El diumenge van passar per Vilafranca. Les accions previstes en el Pla de Competitivitat Turística de la Mancomunitat dels Ports per donar a conèixer la comarca van avançant a bon vent. El passat cap de setmana, un grup de periodistes especialitzats en turisme rural van passar per la comarca en un fam trip organitzat per la pròpia Mancomunitat. L'objectiu era donar a conèixer els diferents pobles i el seu potencial turístic. Dins del pla de competitivitat turística que està desenvolupant la Mancomunitat d'Esports, se va pensar que una millor forma de donar a conèixer la comarca era convidant a periodistes especialitzats en el món del turisme, el turisme rural, la gastronomia, etc., periodistes en aquest cas de Catalunya i de Madrid, que vingueren a conèixer el que s'ha fet dins d'aquest pla de dinamització turística i que conegueren els productes, els recursos de la majoria de pobles de la comarca. I dins d'aquest fam trip, que fam trip per a la gent que no ho sàpiga vol dir family trip, un viatge de familiarització per a que la gent que vingui, que coneix que el destí Morella als Ports en aquest cas, dins d'aquesta ruta, avui fan parada sí al poble, estaran poc temps perquè els horaris són molt ajustats i el que els donarem a conèixer sobretot és el gran patrimoni de l'arquitectura de la Pedra en Sec, perquè tot evidentment és impossible. Diumenge van passar per Vilafranca. Se'ls va mostrar part del patrimoni de la Pedra en Sec a través dels diferents recorreguts pel terme que proposa el museu. Així es van dirigir a les Virtuts, on Guillem, Sergi i Nandet es van fer una xicoteta visita i explicació d'allò més característic del nostre terme, la Pedra en Sec. En l'excursió es van posar en valor les visites teatralitzades que sovint es fan a Vilafranca per exemplificar millor la vida i el context sociocultural d'aquesta terra. I com dic, en aquesta excursió que farem primer a la Pedra en Sec també participarà, serà una excursió guiada en la que participaran també Sergi com a representant de la Parreta, fent una visita teatralitzada amb Nandet, que això és una sorpresa per a que coneguen d'una forma més atractiva el que és el propi recurs, el propi patrimoni de l'arquitectura de la Pedra en Sec. ¡Epa! ¡Uy! ¡Estás en lasco! Bon dia! Bon dia! Bon dia! Com va? Molt bé. Hola, pues. La visita va finalitzar amb un esmorzar al restaurant L'Escudella, lloc on van poder degustar els productes més tradicionals i característics d'ací. Com va? Anar fent. Saps què m'han dit? A veure. Hi ha una nova normativa municipal d'animals de companyia. No me digues. I què diu? A partir d'ara, els gossos hem d'anar sempre lligats. Cal recollir els excrements sempre. I cal que estiguem sensats a l'Ajuntament. I això? Com s'ha de fer? Mira, ves amb el teu amo a les oficines de l'Ajuntament i ompli un formulari. I quan ho tingues fet, l'Ajuntament te regalarà un portabossetes per recollir els excrements. Ostres, infermaré el meu amo. Sí, l'incompliment pot suposar una sanció de fins a 600 euros. Oh, merda! La bona convivència és responsabilitat de tots. El grup excursionista inaugura les celebracions del 40è aniversari de la seva fundació amb una caminata al Picayo. El Centre Excursionista de Vilafranca celebra el 40è aniversari de la seva fundació. Per celebrar l'efemèride, s'han organitzat una sèrie d'activitats que es duran a terme al llarg del mes de novembre. La primera d'elles va ser el passat diumenge. Es tractava d'una caminada fins al Picayo. L'eixida va ser des de la nova seu del club, l'Hospital de la Caritat, al Portalet de Sant Roc. Van pujar per la Canaleta i després la tornada la van fer pel Corral del Malladar. Al llarg del camí es va anar explicant per on es passava i les característiques de cada indret.
Tot plegat, una activitat diferent en un matí ben assolellat i amb bona temperatura del mes de novembre. Pues bueno, ja com enguany fa 40 anys del centre hem empezat a fer unes activitats i en el dia d'avui anirem al Picallo, que serà la primera activitat que farem avui, i anirem al Picallo, és una excursioneta curteta, d'uns 12 quilòmetres i un parell d'horetes o 3 i cap a casa. Veurem allí al cantó aquell, veurem les vistes, bueno, en tornarem ja. No? El camí pujarem per la Font de la Canoleta i després ja recte al Pla de Mossorro i cap amunt. La tornada la farem pel Corral del Malladà, veurem la caseta de Borrim i després ja pel mateix puesto tornem cap a casa. La propera activitat proposada serà el dia 16 amb la projecció de la pel·lícula La conquista del Matterhorn. El dia 17 es farà la inauguració de la nova seu del club i el dia 18 s'ha organitzat un passeig pel Museu de la Pedra en Sec a la zona del Pla de Mossorro. La segona obra del Festival de Teatre Reclam que s'escenificava a Vilafranca va ser Mari, Palante, de la companyia Reyes Ruiz. La segona obra del Festival de Teatre Reclam a Vilafranca tenia lloc el passat diumenge. En aquest cas es tractava de Mari, Palante, una obra que explica la vida de la Mari, una dona andalusa senzilla i alhora tradicional i càndida que viu en un bloc de pisos d'una ciutat qualsevol. A través de Mari coneixem les seues amigues, les pròpies veïnes de l'Escala i d'alguna manera senzilles i tradicionals com ella. Una dona que no sap com redirigir l'educació del seu fill, una prostituta que viu a l'àtic i una dona víctima de la violència de gènere. La Mari es una mujer muy sencilla, de un barrio muy normal, donde cuenta un poco su vida, que casi sin salir de allí, su relación es todas las vecinas y toda la gente que tiene, y ella desde su pequeño mundo como ayuda, como ampara y como atrae a esas mujeres tan necesitadas. Entonces, como tú bien has dicho, aunque sea una mujer que parece un poco arcaica y tal, tiene como los valores muy bien asentados, ¿no? Y su hermana, que es como más moderna, está metida en todo el mundo ajetreado que llevamos ahora, como luego de alguna manera le admira porque ella se ha construido su propia forma de vida, ¿no? La vida i la forma de ser de Mari contrapunten molt amb la de la seva germana, una dona moderna que treballa en una gran empresa i que viu en el frenetisme de la societat actual. Gimnasos, xarxes socials, aparença, nits luxurioses de discoteca, etc. És la pròpia simplicitat de la Mari la que fa que tots acaben acudint als seus braços en moments de problemes i sovint aquesta simplicitat fa que ella tampoc sàpiga com ajudar o reaccionar. Sí, toca la violencia de género de una forma pues tan simple como que le toca a una vecina al lado y ella realmente no sabe qué tiene que hacer, no sabe reaccionar y bueno, intenta ayudarla desde pues haciéndole un gazpacho, pero ella misma dice, es que no sé ni qué hay que hacer, no sé, quiere decir que no puede hacerlo tampoco por ella, ¿no? Sacarla de ahí. L'obra planteja una posada en escena austera que s'ajuda de la il·luminació i la música. Una peça amb un gran ventall de personatges al voltant de la Mari, tots ells interpretats per una única actriu, Reyes Ruiz, que a través de la interpretació, els canvis d'entonació i de veu, encarna tots els personatges. L'espectador connecta ràpid amb la història i posa també de la seva part per completar el cercle actiu personatges-espectador. Bueno, sí, yo quería hacer muchos personajes, pero luego vi que el ritmo se lentecía mucho si había un cambio de vestuario y tal, y entonces aposté porque simplemente cambiando un poco el gesto de la fisicidad y la voz, el público inmediatamente entra en ese código de que es otro personaje y entra bien, ¿no? Y es sostenible. Y bueno, para mí es una locura, pero es muy divertido. La música esdevé d'alguna manera un personatge més en la història, ja que la pròpia Reyes canta en directe peces creades especialment per a l'obra, que combinen molt amb el personatge de Mari. Sí, la verdad es que
Para mí la música es la otra gran protagonista de la obra, porque yo siempre digo que a donde no llego yo, llega la música, y yo quería que la obra estuviera llena de poesía también, ¿no? Y para marcar ese contrapunto de lo crudo, de lo sencillo, de lo cotidiano, quería darle un halo muy poético, y entonces creo que la música en ese sentido la arropa muy bien, y bueno, me deja a mí un poco a veces como de aliento también para meterme en ese universo de cada personaje o en el ambiente andaluz. La verdad es que me acompaña muchísimo y me encuentro no me encuentro sola, gracias a que casi todo el tiempo tengo música, o porque estoy cantando o porque están como los colchones por abajo acompañándome, y me encanta. Mari Palante planteja un anàlisi social en clau d'humor de la situació de la dona, abordat des de diversos punts de vista, i fa que l'espectador s'aixequi de la butaca amb una certa reflexió sense abandonar el riure dels gags i de les situacions anecdòtiques. Para mí es un grito de guerra, ¿no? Y que lo tengo yo y lo tenemos también muchas mujeres cercanas a mí, de que trabajamos, tenemos hijos, tenemos como esta edad sándwich que digo yo, ¿no? Que lo mismo está cuidando a los hijos ya que tus padres, que todo, ¿no? Y a veces es como, ¡buah!, no puedo con todo, y después Mari pa'lante, ¿no? Que con alegría, con un poco de alegría y con las amigas, con la gente querida, se puede tirar pa'lante. Como no paraba de llorar, solo sigue cantando. Com va? Anar fent. Saps què m'han dit? A veure. Hi ha una nova normativa municipal d'animals de companyia. No me digues. I què diu? A partir d'ara, els gossos hem d'anar sempre lligats. Cal recollir els excrements sempre. I cal que estiguem sensats a l'Ajuntament. I això? Com s'ha de fer? Mira, ves amb el teu amo a les oficines de l'Ajuntament i ompli un formulari. I quan ho tingues fet, l'Ajuntament te regalarà un portabossetes per recollir els excrements. Ostres, infermaré el meu amo. Sí, l'incompliment pot suposar una sanció de fins a 600 euros. Oh, merda! La bona convivència és responsabilitat de tots. La darrera versió de La Bella i la Bèstia i El hilo invisible són les pel·lícules que ha programat el Videoclub per al proper diumenge. El proper diumenge, el Videoclub de Vilafranca ha programat per a la sessió infantil la darrera versió del tradicional conte de La Bella i la Bèstia. Es tracta de l'adaptació en imatge d'aquest clàssic de Disney que explica la història de Bella, una jove que somia amb aventures i un món més enllà de les fronteres del seu poble. Un dia, son pare és encarcelat al castell d'una horrible bèstia i Bella s'ofereix a intercanviar-se amb son pare i queda reclòs al castell. Ràpidament es fa amiga de l'antic personal del castell que va ser transformat en objectes de la llar a propòsit d'una maledicció d'una bruixa. ¿Quién anda ahí? Deseas ocupar el lugar de tu padre. Acércate a la luz. Muéstrame a la chica. Mígela, ¿y si es ella? La que romperá el hechizo. ¡Hola!
¿Puedes hablar? Por supuesto que puede hablar. Hola, encantado. El amo no es tan terrible como parece. ¡Hay que matar a la bestia! Piensa en algo que siempre hayas deseado. Encuéntralo en tu mente y siéntelo en tu corazón. No tengas miedo. No tengo miedo. A la sessió d'adults podem veure El hilo invisible, una pel·lícula de Paul Thomas Anderson que ens trasllada al Londres de la postguerra, al 1950. El famós sastre Reynolds Woodcock i la seva germana Cyril encapçalen la moda britànica vestint a la reialesa i les dones més elegants de l'època. Un dia, el sastre coneix a Alma, una dolça jove que aviat es converteix en musa i amant. La seva vida, fins al moment controlada i planificada cuidadosament, es veu alterada per la irrupció de l'amor. Buenos días. ¿Te gustaría cenar conmigo? Sí. Tengo la sensación de que llevaba mucho tiempo buscándote. Estás preciosa. Preciosa. Hay cosas que deseo hacer y no puedo hacerlas sin ti. Reynolds ha hecho realidad mis sueños y a cambio yo le he dado lo que él más desea. Todo mi ser. ¿Por qué no estás casado? Su llegada lo ha cambiado todo. Esta noche apenas te ha mirado, ¿no? Permíteme advertirte de algo. Mi hermano cree que está maldito y que el amor le rehuye. No me gusta la tela. Quizá algún día tu gusto cambie. Quizá me guste mi propio gusto. Lo suficiente para meterte en problemas. Quizá es lo que busco. ¡Basta! En esta casa hay un aire de muerte silenciosa. No estás maldito, la gente te quiere. Deja ya este juego. ¿Qué juego? ¿En qué consiste exactamente mi juego? Todas tus normas, la ropa, el dinero y todo es un juego. Ha sido una trampa. Para. Has venido a arruinarme la velada y posiblemente toda la vida. ¡Basta! Hagas lo que hagas. Hazlo con cuidado. Tot seguit, repassem els resultats dels esportistes locals del passat cap de setmana. Derrota per 4-1 de l'amateur del Vilafranca en la seva visita al camp de la Planeta de Rosell el diumenge 11 de novembre. D'inici van jugar Adrián Montfort, Bruno, Mateu, Andreu, Jorge, Pablo Pitar, Nicolás, Edo, Adrián Gil, Planell i Adrián Andrés. També van jugar Sergi, Enric, Ivan i Adrián García. Els locals van marcar els dos primers gols després de dues jugades d'estratègia als minuts 12 i 32. Planell va tindre l'ocasió més clara als vilafranquins amb 0-0 al marcador. A la segona part el Vilafranca feia el 2-1 amb un gol d'Enric al minut 68. El Rosell ràpidament marcava el 3-1 i quasi amb el temps complit arribava al definitiu 4-1. Aquesta setmana els de Fabricio Burtet jugaran dos partits. Dijous a les 21 hores al camp del Vinromà per recuperar el partit ha passat per la pluja i el diumenge 18 la Zeneta visitarà el Cerrito a les 16 hores. El femení futbol sala Vilafranca aconseguia la seva primera victòria a la temporada després d'imposar-se per 3-2 davant l'Alcora el diumenge 11 de novembre. Van participar Marta, Icía, Rebeca, Laura Pons, Alicia, Andrea Sales, Maria i Laura Tena. Les vilafranquines van avançar al marcador al minut 15 amb un gol de Laura Pons. 10 minuts abans, Marta aturava un penal. A la segona part, les visitants igualaven el marcador al minut 23. Andrea Sales feia el 2-1 al minut 29, però l'Alcora tornava a empatar al minut 34.
Finalment, Laura Pont, amb un llançament de doble penal, anotava el 3-2 definitiu per a les jugadores de Miguel Puerto, Laura Segura i José Vidal. El proper partit serà el poliesportiu del Cabanyal de València davant el Santa Anna el diumenge 18 a les 10:15 del matí. D'altra banda, 2 jugadores sub-20 de l'equip, Lucía i Anna, van participar diumenge a l'entrenament de la selecció valenciana sub-20 realitzat al poliesportiu Xenxo de Castelló. El Club Frontenis Vilafranca va perdia 3-0 a la pista a l'Altura A. Jordi i Serafín perdien per un doble 15-9, Javi i Luis 15-11 i 15-9, i Ferrer i Àlex 15-7, 14-15 i 10-5. A Vilafranca l'equip B s'imposava 2-1 a la Rissa C. Valentín i Hugo perdien 15-14, 7-15 i 4-10. Victòries de Jesús i Vidal 15-5 i 13-10 i Diego Monfort i Víctor Gargallo 15-7 i 15-9. A la propera jornada, el dissabte 17 de novembre, l'equip A jugarà a casa davant l'Alcalatena i el B jugarà a la Llosa. El passat dissabte 10 de novembre es disputava la 6ª edició de la Dinomania Trail de Cinctorres. Va guanyar Martín Vacas amb un temps d'1 hora 44 minuts 43 segons. Van participar un grapat d'atletes vilafranquins amb aquests resultats. Dimas Pitar, 5è, 1 hora 57 minuts 5 segons. Fernando Monfort, lloc 35, 2 hores 35 minuts 25 segons. Juan Carlos Camañez, lloc 42, 2 hores 41 minuts 31 segons. Juan Fernando Marqués, lloc 49, 2 hores 44 minuts 26 segons. José Miguel Monfort, lloc 58, 2 hores 52 minuts 54 segons. Ángel Adors, lloc 59, 2 hores 52 minuts 57 segons. I Rosa Miralles, lloc 91, 4 hores 5 minuts. A la marxa a peu de 13 quilòmetres, Rubén Deusdat va ser primer, segon Josep Sancho, tercer Vicent Escuder, Antonio Prades, lloc 30, Aureli Tena, lloc 67 i Rosamari Monfort, lloc 68. Ens acomiadem així de l'emissió d'aquesta setmana. Vostès es queden en la transmissió de la sessió plenària. Sense més, adeu i que passen bona setmana. Bona vesprada, iniciem la sessió ordinària corresponent al plenari del mes de novembre. L'ordre del dia és primer punt, aprovació si escau de les actes de les sessions anteriors. Alguna qüestió sobre les actes? És una xorra, però quan parlàvem allò de l'oficina de l'OCAPA, allà l'acte posa segons informació de l'ONCIES. Francesc Montfort manifesta que no sap fins a quin punt afectarà el tancament de l'oficina. No me sona, no és que tingui res que voler res, que ho haguera dit o que no ho haguera dit. Jo el que vaig dir és que, segons la informació que te vaig enviar del coordinador territorial d'oficines agràries Manuel Elizondo, a l'avantprojecte que ja n'hi ha fet a l'oficina de Vilafranca es manté 4 persones, que és allò que te vaig enviar, que pot ser que ara en aquest moment ja això ja estigui, el que hagi assegut ja estigui definitiu, jo no hi havia res més. Però bueno, no me recordo haver dit això, que no passa res. Llevem aquesta frase i ja està. Simplement és que se va donar aquesta informació que es va poder aconseguir entonces. Doncs fem aquesta correcció. Passem a la votació de les actes. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El segon punt és aprovació si escau modificació projecte creació del Centre d'Interpretació de Recursos Turístics de Vilafranca. Simplement és fer una modificació al projecte que ja vam aprovar, que està licitat, adjudicat i s'estan fent les obres, perquè simplement és que teníem previst en el projecte forrar unes bigues de ferro i no estava previst, estava previst en la primera fase, que també se va tindre que modificar una cosa i se van poder fer les 3 portes que n'hi ha en els asseos i entonces és canviar, que no anem a forrar les bigues perquè les han pintades i queden de negre, queden prou bé, i ficar les portes. Simplement és aquesta partida que canvia. Com té una subvenció de Diputació, n'hi ha que fer el treball de modificar el projecte, aquestes partides, passar-ho pel plenari, aprovar-ho, enviar-lo a Diputació per a que torni a supervisar el projecte, doni l'ok i ens ho torni a enviar a l'Ajuntament en la correcció. Simplement és un tràmit per a justificar que hi ha hagut un canvi de partida. Alguna qüestió? Passem a la votació. A favor? S'aprova per unanimitat. El punt tercer és aprovació si escau modificació de crèdits número 357.10/2018 en la modalitat de suplement de crèdit. Bé, com hem aprovat ara fa uns moments en la comissió,
Se trata de una modificació de crèdit per a corregir un error que n'hi havia en el pressupost, que era concretament en el capítol d'inversions, n'hi havia consignat 25.000 euros per a el conveni en el bisbat per a la rehabilitació de l'ermita de Sant Roc, i és canviar del capítol 6 al capítol 4, estos 25.000 euros per a poder fer la transferència, ja que hi havia un error, no hauria d'haver estat en el capítol 6 d'inversions. I després també afegim una partida del nou servei que n'hi ha per a taxi, per a persones que tinguin que desplaçar-se a Castelló i no tinguin cap mitjà i puguen justificar-ho. N'hi ha un nou servei que ha ficat la Diputació Provincial en unes subvencions que ens dona als ajuntaments per a facilitar d'alguna manera pagar els gastos d'aquestes persones que tenen que desplaçar-se justificadament a un metge o qualsevol altra qüestió mèdica i que a partir d'ara tenen que vindre a l'Ajuntament, demanar-ho, si és possible en un poc d'antelació, i després ells contraten el servei de taxi i l'Ajuntament se fa càrrec de les despeses gràcies a aquesta subvenció. També suplementem la partida 227 d'empreses professionals en 11.000 euros. És una modificació que pugen 41.000 euros. Alguna qüestió sobre la modificació? Passem a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al punt quart, que és donar compte de la remissió dels costos efectius dels serveis públics de l'exercici 2017 al Ministeri d'Hisenda. Bé, com tots els anys fem, obligats per les noves lleis d'Hisenda, que volen tindre una major supervisió de tot el que passa en els ajuntaments, tenim que fer aquest informe que han fet els serveis d'intervenció amb els costos efectius dels serveis que presta l'Ajuntament en l'any 2017. És, diguem, un formalisme que no tenim ni que votar perquè és donar compte, però sí que, diguem que una que ens exigeixen donar compte i l'altra que no tenim cap problema de donar compte d'aquest informe que d'alguna manera detalli estos serveis i diguem que en formularis i en informes que estan determinats pel Ministeri d'Hisenda per a poder avaluar estos serveis. Alguna qüestió? No n'hi ha que votar perquè és una dació de compte. I el cinquè punt, que és el següent, és el mateix, és donar compte de l'informe de morositat corresponent al tercer trimestre del 2018. Que si vos puc llegir-lo. Certifique que el Pleno de la Corporación en sesión ordinaria de fecha 12 de noviembre adoptó, entre otros, el acuerdo de dar cuenta del informe de morosidad, en virtud de lo establecido en la Ley 15/2010 de 5 de julio de modificación de la Ley 3/2004 de 29 de diciembre, por la que se establecen medidas de lucha contra la morosidad en las operaciones comerciales. Por el señor alcalde se da cuenta a los reunidos del informe del tercer trimestre del 2018 sobre el cumplimiento de los plazos previstos. En la citada ley para el pago de las obligaciones de cada entidad local, cuyo ratio de importe de los pagos realizados es de 18,09 y 347.513,24 euros, cuyo ratio de importe de los pagos pendientes es de 5,98 y de 96.320,68 euros, y el periodo medio de pago es de 15,46 días. La corporación queda enterada. És donar-vos compte de ràtios i de les quantitats de la morositat en el que és el pagament. Una qüestió? Donar compte d'aquest punt, passem a que és d'alcaldia, que vos tinc que demanar disculpes perquè no estan en la carpeta i vos donarem, si passeu per l'Ajuntament vos ho donem o el pròxim plenari. Molt bé. En despatx extraordinari no n'hi ha cap assumpte i ja tenim per fi de pregs i preguntes. No, a pregs i preguntes solo és una cosa d'una persona que va anar el taxi a demanda, que serà la novetat ara de que la gent que està a l'Ajuntament no està ben informada o formada per fer la informació, i segons me va dir van estar 3 hores per fer el tràmit per sol·licitar-ho, perquè simplement la pregunta és
quines persones n'hi ha i si estan ben informades, us tenen que anar informació a un lloc o altre perquè quan arriba una persona a fer la sol·licitud sigui més àgil, perquè després em van comentar que anant a Castelló no van tindre cap problema, vull dir, com han dit de cunyar, doncs van cunyar i punt. Està clar que potser és la novetat del... Home, sí, ha sigut esta setmana passada, però n'hi ha una persona encarregada que està tramitant. Sí, és la gent d'Igualtat, que és una xica... Des de Benestar Social se van crear, bueno, el que conforme ens van passar les bases des de Diputació, se van fer les bases, se li van passar a esta xica, se li van explicar i al dia següent, antes de que ella pogués també llegir-se-les, també van anar gent a fer la demanda perquè ja havia estat en unes jornades i justament el mateix dia que potser serà aquesta persona perquè el mateix dia que va anar, el que passa és que se demanen moltíssima documentació, se demanen moltes coses, molts requisits, entonces pues és una miqueta farragós i sí que se té que perdre temps, que fotocòpia del DNI, fotocòpia de... bueno, se té que perdre un poc de temps. L'important és que porten el justificant que tenen la cita mèdica, que justifique que tenen una visita mèdica. Perquè hi ha pobles, per exemple, que... M'imagino que degués ser la primera persona, o les primeres. L'altre dia va vindre una persona i no va tindre cap problema, se va tramitar prou ràpid, vamos. Sí, és que com va comentar va parèixer molt exagerat, tant de temps. 3 hores. Ho preguntarem, no eren sabedors. Val. Bueno, si no teniu res més, informar-vos que Pedro Colom, que va agarrar la secretaria fa uns mesos de manera transitòria, ja ens ho va dir, ens ha comunicat que vol deixar la secretaria i ja hem parlat en Celina que mentre no tinguem una solució definitiva, perquè això ja sabien que s'allargaria, hi ha uns quants més pobles com el nostre des de fa inclús alguns anys i Celina Julve se farà càrrec de la secretaria i sí que li volem agrair sincerament a Pedro que el treball de secretari és complicat, és de responsabilitat i a vegades passa factura i tampoc volem això, no? Per això estem molt agraïts dels seus serveis i que ha fet que l'Ajuntament hagi continuat funcionant, els expedients que tenim moltes obres ara en marxa i això és moltíssima feina de justificacions, perquè ara tot va electrònicament a través dels portals que tenen les diferents administracions, a vegades la informàtica és complicada i més en totes les noves lleis que han eixit, portar la secretaria de l'Ajuntament és una tarea complicada. Estem també agraïts a Celina que també de manera transitòria vol fer-se càrrec d'esta responsabilitat. Estem agraïts també perquè necessitem algun secretari, encara que sigui accidental, per a que l'Ajuntament no estigui bloquejat i estigui paralitzat, que seria terrible. Continuem intentant trobar una solució, que com dic no és fàcil, però jo crec que a curt plaç ho trobarem. Es dona contras. Moltes gràcies. I gràcies a tots per la col·laboració Molt bé, si no n'hi ha res més, és closar la sessió. Gràcies.